Bon dia. Primeres reaccions a la proposta de l'Ajuntament de Palma per fer front a la massificació turística. Els veïns de Palma han mostrat avui la seva satisfacció per les mesures proposades pel Bala de Palma. No hi ha tanta satisfacció entre els empresaris. Els de les sales de festa han qualificat avui la mesura de radical. Els del lloguer vacacional s'hi oposen completament. Els hotelers, mentrestant, es mostren més partidaris d'ordenar abans que prohibir. En l'àmbit polític, Vox Palma amenaça de rompre el pacte de govern per no haver-li consultat aquestes mesures. També han volgut saber què en pensen a una de les zones madures que en sortiran més afectades, Cala Major. Nosotros todos los días limpiamos, mantenemos todo muy limpito. Barremos, pasamos un poquito la fregona y quitamos las colillas y las cosas que hay. Lo que vos puedes controlar y ver, sí, pero ya cuando una vez que salen, lo que haga la gente con tus productos, no me parece que lo tengamos que controlar nosotros. I baralla tumultuària a la platja de Ses Illetes, a Calvià. La policia local ha detingut 8 turistes anglesos després que ahir cap vespre agredissin 2 policies i un cambrer. Estaven celebrant un comiat de fadrí. L'Ajuntament de Calvià ha condemnat els fets. Sí, però esto no es una foto... Punt final a l'acampada per Palestina al campus de la UIB. Mentrestant, els degans de les facultats han fet un comunicat per donar suport al rector després que ahir cridàs a la policia perquè desallotjàs els que s'havien encadenat al rectorat. El Servei Marítim de la Guàrdia Civil reclama més reforços. Aquesta temporada turística tenen 4 agents més per vigilar i controlar les embarcacions que transiten per les illes, però no basten. Diuen que per fer front a l'allau de turistes es necessitaria triplicar la plantilla. El Congrés dels Diputats ha aprovat ara ja de manera definitiva la llei d'amnistia. Una vegada es publiqui el BOE, que no serà demà, quedarà en mans dels jutges que aixecaran d'immediat les mesures cautelars i les ordres de detenció. Els independentistes ho han qualificat de dia històric. I a Eivissa ja estan operatius els punts on hi fa bicicletes elèctriques i patinets. Si és aquesta una prova pilot que durarà 18 mesos. Gemma Guasch. Hi ha 27 punts d'estacionament de bicicletes i patinets com aquest, distribuïts pel municipi d'Eivissa. La previsió és que, com a màxim, hi hagi disponibles 400 patinets i 150 bicicletes durant els mesos de juliol i agost. La platja Verge, Vinigaus, podria disposar de gandules i para-sols. El mitjon gran cerca compensar les que no pot instal·lar a Sant Tomàs per la manca d'arena. Cristina Tomàs. La manca d'arena en aquesta platja de Sant Tomàs fa impossible poder instal·lar gàndules i para-sols, una situació que afecta els comptes de l'Ajuntament d'Es Migjorn, que preveu perdre fins a 70.000 euros. I avui també coneixem la història d'en Diego, un fiat eivissenc de 10 anys. Té un trastorn de l'espectre autista, és l'autor del dibuix de la portada de l'agenda escolar que ha dit el Consell d'Eivissa i que està dedicada a la inclusió.